El Salvador arriba uns minuts abans de començar la seva classe, encén el portàtil, prepara el projector i repassa el material que avui ensenyarà als alumnes. El Salvador té 69 anys i des de fa unes setmanes és voluntari a l'Òmnia d'Igualada, on imparteix un taller de fotografia i retoc digital. És la meva afició. O sigui, jo, quan treballava, la meva feina era fotògraf. I a més, jo sóc de la Junta de l'Agrupació Fotogràfica d'Igualada des de fa 39 anys. O sigui, abans d'ahir això. No d'ahir, però abans d'ahir. O sigui, 39 anys sent de la Junta d'allà. O sigui que la meva afició a la fotografia ve de molt temps. El curs consta de 8 sessions d'una hora i mitja de durada. La filosofia del Salvador és compartir amb la resta del món els coneixements que ha anat adquirint durant dècades de professió. Des d'obrir carpetes i aprendre a arxivar fotografies per tema o data, fins a... Vam començar per explicar com funcionava una càmera digital. O sigui, vam fer dues sessions projectant, o sigui, el que era l'obturador, el que era el diafragma, o sigui, totes les parts de la càmera, com funcionava i per què es podien fer servir. I a partir d'aquí llavors vam entrar aquí i llavors vam començar a fer la xerrada sobre el que és el retoc digital. Arreglar el color, passar-les en blanc i negre, posar filtres, per què serveixen els filtres, que n'hi ha un munt, quina classe de filtres hi ha, per què es poden fer servir, i així anem tirant endavant. A més del Salvador, hi ha 4 persones més que són voluntàries els divendres a la tarda durant l'accés lliure. Van arribar al Punt Òmnia perquè el casal de la gent gran d'Igualada va tancar per obres i reformes. Els usuaris van ser traslladats al centre cívic d'Igualada Montserrat, on s'ubica l'Òmnia. A partir d'aquí, la relació s'ha anat fent més estreta i el Punt ha sortit guanyant. Bueno, pues guanyar primer compromís de la ciutadania, no? I a més una vinculació, no? El programa és... jo sóc la dinamitzadora, però a mi m'agrada que la gent també es vinculi, que se'l senti seu. I doncs, pues, amb el voluntariat pues, s'aconsegueix això, no? Que hi hagi persones pues, que s'impliquin en el projecte i que vulguin, que ells tenen uns coneixements adquirits i, o que han après i que els vulguin, que els vulguin ensenyar a les altres persones. I així és com una roda, no? Doncs aquelles persones també aprendran i algun dia doncs, potser també volen fer alguna activitat voluntàriament. I doncs s'ha de començar a poc i a veure si anem enfriant. I ens agrada molt aquesta idea. Els voluntaris dinamitzen el Punt, apunten les assistències i solucionen dubtes i problemes dels nous alumnes. La dinamitzadora no està present a l'aula, però les sessions transcorren amb perfecta normalitat. Per ser voluntaris només se'ls demanen 2 requisits. Bueno, demanem que siguin persones una mica compromeses, no? I bueno, també que tinguin un nivell una mica d'informàtic que requereixi, bueno, pues, si alguna vegada alguna persona ve i té un dubte, pues, que els hi pugui guiar i els hi pugui solucionar els problemes que poden venir la gent, que a vegades potser venen, mira, no sé, descarregar-me una foto del correu o els cins, i doncs ells més o menys també per orientar. És més o menys els requisits. I doncs com els de l'accés lliure del divendres són antics alumnes del Punt Òmnia i ja són persones que també ja, pues, a la seva vida diària ja toquen l'ordinador, pues, cap problema. Persones com el Salvador demostren que la bellesa activa és una realitat avui en dia. A més del Photoshop, ha fet cursos de correu electrònic, creació de webs, Excel o Access. Una bona carrera en matèria TIC. Jo a casa no m'hi quedo mai. A casa la meva, la nou, un dia em diran que em portarà el llit aquí. Perquè és que realment m'hi passo moltes hores. Al dematí pràcticament m'hi passo tot el dematí. Estem a baix a l'oficina, doncs fent coses, vull dir, tot el que és l'ordinador ho faig jo. Clar, vull dir, s'han de fer cartes, s'han de fer arxius, s'han de fer coses, doncs tot ho vaig manegant jo. Fem una revista, són 2 fulles d'activitats de l'associació, doncs això ho preparo jo cada mes. Jo vaig fent activitats a baix i llavors hi ha algun dia que no puc venir perquè tinc coses meves també per fer. A més a més, el ser de junta de l'agrupació fotogràfica, això també em porta més feina, o sigui que no paro mai. Jo crec que és per mi és un exemple de jubilació positiva, de persones que, bueno, pues que han adquirit uns grans coneixements durant la seva vida, que s'han dedicat a una professió, per exemple, en el cas d'aquest voluntari pues és fotògraf, no? I és un professional, i doncs, pues, si podem tenir la sort de nosaltres tenir-ho i que ell realment expliqui a la gent els seus coneixements i a sobre ell se senti útil
i sigui com un feedback entre les persones que venen i aprenen i ell, que també els agrada ensenyar, pues, això que tenim. A l'Omni aprenegen ampliar les possibilitats del voluntariat de cara al futur i donar-li una volta més encara al projecte. L'objectiu seria aconseguir voluntaris joves per tal de que l'intercanvi de coneixements fos intergeneracional.